Una indústria dedicada a fabricar bases per sabons ha cremat totalment aquest matí a Òdena. Cap a 6:45 del matí començava un incendi del qual se'n desconeixen les causes. El sostre ha col·lapsat i les flames han arrasat amb tota la nau. Es patia en tot moment també per la nau de sofàs que hi ha adossada. Per la càrrega de foc que hi havia i el desenvolupament tan ràpid, a causa dels combustibles, ha col·lapsat tota l'estructura. Nosaltres hem centrat els nostres esforços en evitar que es propagués a la nau del costat, que és l'adossada, que es dedica a la fabricació de mobles. Hem aconseguit aquest objectiu. No només hi havia una nau al costat, sinó que també hi ha un habitatge molt proper en el qual hi havia persones que han estat desallotjades en el moment de l'incendi. Sí, la casa tenia l'incendi molt a prop, però en cap moment ha hagut perill. Estava a una distància suficient perquè no li afectés ni la temperatura ni el fum. Nosaltres també ens hem dedicat a la protecció de tot l'entorn i inclòs aquesta casa. Els bombers han mobilitzat 28 dotacions per l'extinció, entre ells 3 vehicles autoescala, els GREC i un furgó de risc químic, entre d'altres. I és que Protecció Civil ha hagut d'activar el Pla Especial d'Emergències Exteriors del sector químic per aquest foc i l'Ajuntament d'Òdena ha activat en fase de ple alerta el seu Pla d'Autoprotecció Municipal. El 112 ha rebut una 50ena de trucades relacionades amb aquest episodi. La fàbrica s'ubica a la carretera BB-1106, just davant de l'aeròdrom. Aquesta via ha estat tallada aquest matí, així com els accessos 557 de l'autovia A2.